Avui tenim amb nosaltres el senyor Marc Martí, un senyor que és publicista, un senyor que, a més, fa col·lecció de cartells. Hola, Marc, com estàs? Bona tarda, molt bé. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Parlarem una miqueta de cartelleria, et sembla bé, i publicitat i... Fantàstic. Fantàstic. Per això hem vingut. I també tenim amb el Jordi Caces i la Gina Plana, que han vingut a parlar del Trivia Barcelona. La Gina diu que no parlarà, que parlarà el Jordi. El Jordi Caces, hola. Bona tarda. Jordi, bona tarda. Què tal? Impulsors del Trivia BCN. Què és Sí. això del Trivia BCN? Per anar escalfant... Ara tirarem una cançó, però una miqueta, què és? Doncs el Trivia BCN és una proposta d'oci que se'ns va ocórrer fa uns mesos i ve arrel dels típics jocs molt tradicionals a Anglaterra i a Estats Units i a països anglosaxons, els jocs que es diuen els jocs de pub, que són es diuen Trivia Quiz i són jocs de preguntes i respostes. Ja teniu la cartelleria feta del joc? Estem en ello. És important tenir la cartelleria, Marc? Home, no sé molt bé com va l'activitat, com es desenvolupa, on, com, quan, però sempre donar-se a conèixer... Tot necessita cartelleria, oi? Jo crec que com que hi ha una llau tan brutal de les xarxes, cada cop més el carrer guanya pes en la comunicació visual, urbana i de les persones. O sigui, vols dir que una miqueta el que va ser a l'inici, que és el cartell, anunciant, és una miqueta el que torna a estar de moda o el que seria millor per tu? No, jo no parlo de millor ni de pitjor. Jo t'estic dient que l'ésser humà avui en dia perd moltes hores del seu dia per rebre comunicacions que no serveixen absolutament per res, no tenen cap interès, i que al final ni tan sols les llegeixes ni fas cas. En canvi... Que aquestes serien, Marc, perdona que et talli, serien les que ens arriben a través de les xarxes. Que... Clar, sí, les xarxes, que pot ser la pròpia televisió o totes les xarxes de les aplicacions mòbils, no? Jordi, com ho veus tu això, al final, doncs, el que diu el Marc? Jo estic totalment d'acord des de la meva posició d'ignorant sobre el tema, però a nivell humà sí que és cert que sembla que a nosaltres, per exemple, amb el tema de Trivia BCN, la llau de publicitat que facis a les xarxes no et garanteix en absolut. La gent estem com una mica immunitzats de la publicitat i de tot el que ens arriba a través de les xarxes, perquè és molta quantitat i inclús en ocasions no és massa positiu, no?, tot el que ens arriba per les xarxes. En canvi, el carrer, el pirulí de tota la vida, sembla que torna. Aquell pirulí ha funcionat molt, Bueno, això existeix de temps... De temps fa temps. Immemorials no diré, perquè no seria cert, però sí que la comunicació al carrer existeix des de temps immemorials. És a dir, aquí hi ha una tradició de... Primer pensem que la gent no sabia llegir i escriure fa 150 anys, i fa 100 doncs, només la meitat de la població s'hi arriba. Aleshores era la comunicació de les botigues. El rellotger, doncs, hi havia un rellotge sense lletres. El que venia carn de bou, hi havia un bou, cap d'un bou penjat. El que era... En fi, cada ofici tenia la seva. En el cas dels meus avis, que eren manyats, a la porta del taller hi havia 2 claus. No calia saber llegir i escriure per saber que allà et podien posar un pany i unes claus. Una mica com feien els egipcis. Clar, llavors, per tant, això és de tota la vida. Jo, com ha dit ell, jo crec que a banda de la llau d'informació que reps per la xarxa, és que el 90% és imbecilitats. Bueno, és com si mires segons quines cadenes de televisió castellanes que el que t'expliquen i els programes que fan, a mi no perdo ni un segon en llegir que si estan en una isla fent el que sigui, que si estan cantant o cuinant uns nens petits i que ploren. Tot això em sembla una imbecilitat. Molt bé, doncs amb aquesta rotunditat, si aneu sentint una nena petita, és la Tina, que deu ser la seva primera aparició per ràdio, segurament, no?, que ha vingut amb els seus pares, que són la Gina i el Jordi, que parlarem també del Trivia. Escoltem una miqueta de música i continuem xerrant. Una cançoneta. Sempre al mateix costat, mirant el riu com baixava. La terra erma entre les pedres, regada pel vent que ens gastava. Hem viscut sempre al mateix costat, mirant el riu com
baixava. Esquerps i estranys entre les feres, amb el foc que ens espantava. Ei, hi ha un camí quan l'he buscat, creuant el riu que baixava, lluitant contra corrent, sense saber si m'emportava. Hi ha un camí quan l'he buscat, creuant el riu que baixava, lluitant contra corrent, sense saber si m'envoltava. Ara som un a cada costat del mateix riu que baixava. El vent ofega les paraules, la distància l'abraçava. El camí està marcat, pluja i riuada, entre les pedres i el foc. La vida és molt curta, el camí de tornada està a prop del riu que baixava. Ei, hi ha un camí quan l'he buscat, creuant el riu que baixava, lluitant contra corrent, sense saber si m'emportava. Hi ha un camí quan l'he buscat, creuant el riu que baixava, lluitant contra corrent, sense saber si m'emportava. Hi ha un camí quan l'he buscat, creuant el riu que baixava, lluitant contra corrent, sense saber si m'emportava. Hi ha un camí quan l'he buscat, creuant el riu que baixava, lluitant contra corrent, sense saber si m'envoltava. Una proposta interessant a la que ens porta el Jordi Cáceres i la Gina Plana. Jordi, m'estaves explicant una mica el Trivia BCN. Què feu? Explica'ns-ho als oients de Ràdio Estel, per si tenim ganes d'encertar preguntes o no, qui sap. Clar, nosaltres plantegem a la nostra web, triviabcn.com, plantegem 3 possibilitats bastant clares. Una, per exemple, és aquest joc més clàssic de preguntes i respostes en un local o en un pub. Nosaltres, per exemple, estem cada dijous al Microteatre Barcelona de 9 a 10, o ara aquest... On està el microteatre? Quin carrer està? Al carrer Bailén 194. I aleshores doncs, col·laborem amb ells i els dijous estem fent la nostra sessió de trívia. Després, aquest passat dimecres, vam començar al Centre Comercial de Glòries, també fent unes sessions cada dimecres de 7 a 8. Aleshores, allà és molt general. És més semblant al joc de taula que ens vindria al cap, que no podem anomenar per qüestions de marca, no? El que nosaltres fem és un trivia i l'altre doncs, es diu igual, però amb una L al final, no? Doncs, aleshores, nosaltres plantegem 30 preguntes i qui acerta més, guanya. Aquest és el plantejament més popular. Però el que nosaltres hem començat a desenvolupar és la cosa més personal per a empreses i per famílies. Per exemple, arribem en aquesta casa, ens han contractat pel sopar de Nadal i nosaltres extraiem 30 preguntes relacionades directament amb aquesta casa, amb els seus treballadors, etc. I l'altra part més personal és agafar-te tu, per exemple. A mi? Jaume, a tu, Jaume. I aleshores et reunim amb els teus amics i, per exemple, podríem preguntar doncs, com es deia el primer disc que va gravar el Jaume Escala l'any 1983? I jo donaria 3 opcions. Opció A, jo visc a Barcelona. Opció B, jo treballo a Barcelona. Opció C, jo estudio a Barcelona. Doncs en aquest cas seria l'opció A, que és jo... En aquest cas seria l'opció A. Carai, nen, t'has documentat, eh?
Home, sí. Opció A, sí, Ai, sí. 1983, la Belter. Sí, a la Belter i tot, Déu-n'hi-do. A més, ara et diré una cosa més. Jo crec que després del meu disc la Belter va tancar. La Belter va tancar... La Belter va tancar... La Belter, a l'any 83, ja... A l'any 84 va tancar quan celebraven el seu 30 aniversari. Però què ho dius, pel meu disc? No. Però t'ho dic perquè m'he documentat una mica per poder-te fer aquest exemple. Va, ja t'entenc. I aleshores està molt bé. Ho tinc recent. No, gràcies, moltes gràcies. Però pinta bé això d'aquest joc, pinta bé. Té que ser divertidíssim. La gent es diverteix, sí. Home, jo el que vaig anar a fer el microteatre m'ho vaig passar molt bé. Tinc que dir que jo concursava sol, hi havia grups de 2 o 3 persones. Recordo que hi havia una pregunta sobre la pel·lícula Blade Runner. Sí. Recordaràs aquell dia, no? Sí, no ho sé, perquè en deus fer tants. Com es deia la novel·la en la qual estava basada. Però m'ho vaig passar molt bé, molt bé. També tenim aquí el Marc Martí. Marc, de les èpoques de la Belter, tu que ets un col·leccionista de cartells, suposo que et deus en recordar molt bé, no? Sí, era una mica el final de la companyia quan nosaltres fèiem coses, però com que tenim peces de totes les èpoques, hi ha molts cartells de la Belter, d'artistes de la Belter. No és el mateix, ho parlàvem ara, no és el mateix un cartell que un pòster. Bueno, com et deia abans, o sigui, són sinònims, no? Però cartell, pòster, manifesti, cartell, cartazzo diuen en portuguès, són sinònims. El que passa és que aquí l'expressió pòster s'ha utilitzat sovint per uns impresos d'un format gran, de metro per 70, pensats per estar a l'habitació del nen, de la nena, però que no tenen una funció de carrer, no? Aquesta seria la diferència, no? I que normalment són reedicions o còpies, facsímils, que no tenen res a veure amb l'original, o manipulats amb textos diferents, o ni tan sols que han existit mai per ser distribuïts i col·locats al carrer. Com neix la teva passió, Marc, per col·leccionar cartells? Bueno, la passió, la dèria, diguéssim, ve una mica perquè m'he dedicat a això, no? M'he dedicat a distribuir cartells, a treballar en publicitat, i sempre m'ha agradat molt el llenguatge visual, no? I després de 40 anys que estic fent això, doncs no només guardem tot el que hem distribuït des de 40 anys, estem parlant de que en un magatzem a Badalona tenim vora 1 milió de cartells, sinó també que a poc hem anat comprant peces més, diguem, antigues. M'interessa sobretot les coses catalanes, m'interessa sobretot el període modernista i l'Art Déco, Guerra Civil, però de totes les èpoques. Fa 2 dies el Daniel Giral Miracle, no sé si el coneixeu, em va trucar, escolta, que tinc molts cartells del meu pare, Ricard Giral Miracle, un gran dissenyador i grafista, i que feia moltes tipografies i que tenia Filograf, una gran empresa de molta sensibilitat per a qüestions de l'art i gràfiques, i em va dir, escolta, és que estic buidant el magatzem i tal, i ostres, em faria il·lusió que deixis un exemplar dels que tinc repetits. Bueno, doncs ens va donar al nostre fons uns 60 o 70 cartells, que alguns els tinc, però la majoria no, i bueno, nosaltres al CAU, on els guardem, és una mica un hospital de la memòria del nostre país, no? Tot el que arriba a casa meva està fora dels perills de la llum de l'aigua, més o menys conservat en perfectes condicions i ordenat, catalogat, fotografiat, i que li garanteix una vida més llarga, perquè el paper és molt, molt fràgil, és fràgil a la humitat, és molt fràgil a l'aigua i també molt fràgil a la llum. La natural, per descomptat, moltíssim, i l'artificial també, són els seus enemics. Marc, i alguna vegada has fet alguna exposició que la gent hagi pogut veure algun d'aquests cartells que tens? Sí, nosaltres hem fet moltíssimes exposicions. Sí? Exposicions amb cartells nostres, però exposicions amb les que hem col·laborat deixant peces. Ara al Museu Picasso es fa una exposició
per part de la gent a veure les exposicions de cartelleria? Sí, jo crec que sí. Ara m'ha comentat el Picasso de 100 peces per una exposició que parla del Picasso i el menjar de l'època, l'alimentació de l'època. Hem deixat coses pel Reina Sofia, pel Picasso, pel Picasso de Màlaga, a Cleveland, a París. Vam fer una exposició que es deia 300% disseny espanyol, que vam anar a Costa Rica, a Mèxic, vam estar a Atenes, vam estar a Sao Paulo, a Rio, en fi, a Tòquio, a Xangai, a Pequín. En fi, deixem moltes coses i ens agrada. O sigui, és una de la funció de la col·lecció i de l'arxiu és que de tant en tant traiem els nens a passejar amb gent que sabem que els cuida bé i que quan s'acaba l'exposició, encara que sigui itinerant, tornin a casa i estiguin ben conservats. Però també hem fet moltes de pròpies, per exemple, el Cercle Artístic fa molt poc, amb el motiu del 40 any de la nostra empresa. Hem fet tant invocació de fer exposicions i ensenyar les coses. Jo, si tanco els ulls, me'n recordo del cartell de Freixenet. Ara parlo de cartells que jo recordi, tu ja ens diràs ara, com a erudit del tema, que ens digui... I això per un trivia també estaria bé, no? Sí. Quin cartell era? El cartell del cacaulat, aquests cartells... Abans de ser pòster, perquè aquells dels licors també, que potser sí que eren modernistes, els del xocolata Maller... Bueno, aquí tenim una icona... O sigui, hi ha 3 branques del cartellisme del tombant de segle, molt importants, que una és l'anís, perquè la gent, molts cops per anar a treballar, ara la gent es queixa de tot, però antigament, doncs, molts cops es tardava 1 hora per anar des de casa a la feina, o 1 hora i mitja caminant, i el mateix tornant. I llavors, un és a l'anís. A l'anís hi ha moltíssims grans cartells d'anís. De fet, el concurs d'anís del món, que potser és el que més coneix tothom, és del 1898 i encara avui utilitzen aquesta imatge. Però després també hi ha molts bons cartells i molta publicitat de paper de fumar. Era un altre vici, no? És el paper de fumar a l'anís i un tercer punt és les fulles d'afaitar. És a dir, la gent s'afeitava, els homes, i es feia molta publicitat de fulles d'afaitar. Fixeu-vos que és una mica masclista la cosa, no? Perquè els 3 sectors o productes que més publicitat generaven, això del tombant de segle i fins abans de la Guerra Civil, eren dedicats a l'home, no? Bueno, una senyora, un anís, també se'l pot prendre. Sí, però estava més pensat pels homes. Jo, quan era jove, la meva mare no entrava mai a un bar sense el meu pare. Això ha canviat molt, però... I ja no t'explico a primers de segle, no. I clar, el mono... tothom sabia que era un mono, encara que no sabés llegir. I anissos n'hi havia de 25 marques o 50 marques, de fent quasi tots el manesme, que si el tigre, que si el ciervo, que si tal. Llavors, la manera que no t'enganyessin és la figura d'una bèstia que tothom sabia identificar i no pas d'un nom que no sabien ni com es llegia. I a més, el d'anís del mono sembla més aviat un senyor, assegut. Depèn com el miris, és un mono... Bueno, això hi ha una teoria... És una mica senyor. Deien que podia semblar una mica una paròdia de Darwin, no? Sí, però jo crec... O sigui, hi ha les 2 versions, perquè el senyor Vicenç Bosch, el propietari d'Anís del Mono, era un home molt culte, un home viatjat, i molta gent diu que no, que era una mica, doncs, de reconeixement a les teories de Darwin. De fet, el senyor Bosch tenia la botiga a Badalona, perquè era la fàbrica, però tenia una botiga que encara existeix, tenia un mico lligat, no? Un home que veig. Jo crec que més vaig conèixer una persona que havia estudiat del tema que realment eren unes càrnies. El 1898 defensar que l'home venia del mono amb les creences religioses de l'època era quasi un sacrilegi, no? Però, bueno, és un tema controvertit i que hi ha les 2 versions, una que se n'enreien i l'altra, doncs, que realment era un homenatge a Darwin. Dintre de la cartelleria, ara que estem parlant de les begudes espirituoses, per dir-ho d'una manera així més... Escolta, l'etiquetatge també té molt a veure amb la cartelleria, doncs, pel que veig. Perquè no deixa de ser un petit cartell, sigui a l'ampolla, sigui a el cigar que et fuma, sigui a un segell, no? De vegades les coses petitetes tenen molt a veure també amb la gran cartelleria, segons tu, o no? Aviam, és que això és una qüestió matemàtica. És a dir, si tu
com a companyia comuniques amb diferents formats, colors i missatges al mateix producte, estàs dividint. Si tu, tot el que fas, utilitzes la mateixa imatge o similar adaptada a cada un dels productes, el que estàs fent és un efecte multiplicador. És a dir, quan tu compres una ampolla d'anís del mono que es veu la senyora, la xula, la Manola amb el mico, i quan surts al carrer, al camp de les Corts, veus un anunci de la mateixa senyora. Quan agafes un tramvia veus el mateix. Clar, tot això multiplica, no suma. Llavors, clar, sempre amb la comunicació exterior s'intenta que tot el que comuniques tingui una coherència. La Coca-Cola té la mateixa tipografia avui que fa 150 anys, o 130 anys. Per tant, i fixeu-vos que van variant una mica, però segueixen tenint la tipografia modernista de l'època. La Vanguardia van contractar el Milton Glaser per redissenyar el logo de la Vanguardia. Si t'ensenyo el que tenien abans i el que tenen ara, no sabries veure la diferència. I, en canvi, són 4 diferències subtils. Quan una marca està posicionada a través de qualsevol tipus de comunicació, renovar-la o canviar-la absolutament és un risc molt important i per això les grans marques es mantenen al llarg de les dècades amb la mateixa imatge, que no necessàriament són textos o imatges. A vegades són només un color, no? Per exemple, el cas de Coca-Cola, doncs un color. O sigui, estem parlant que, per una banda, la cartelleria té una feina que en si mateixa pot ser d'admiració, de decoració, però també de publicitat. Sí, clar, l'origen. Sempre. L'origen dels sempre... cartells és comunicar. I comunicar per què? Pues per vendre més mitjons. Ara hem col·laborat en una exposició de molt forts a Mataró, per vendre anís, per vendre paper de fumar, per vendre perquè la gent vagi a l'exposició el 29... Aquell de la Xiruca, recordes aquell cartell? També, que són dos que s'agafen... De la Xiruca, que anaven agafats. Sí, una parella de persones agafades, que el que es veu per sobre de tot és la sola de la Xiruca, en aquest anunci. Devia ser el més important, la sola de la Xiruca. Anem a escoltar una altra cançó i continuem parlant amb els nostres convidats, el Jordi Caces i el Marc Martí. No la puc fer servir. S'està fent massa fosc per veure-hi clar. Estic arribant a les portes del cel. Estic trucant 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 a les portes del cel. Treu-me la sang que duc a la cara. Els meus ulls ja no hi poden veure-hi clar. Aquest núvol negre sembla que se m'emporta. Estic arribant a les portes del cel. Estic trucant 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 a les portes del cel.
Jordi, quan podem anar a jugar al proper Trivia? Que m'ho vaig passar molt bé. Doncs el proper és a Glòries el proper dimecres, al Centre Comercial de Glòries, entre les 6:45 i 7:15 de la tarda. I les preguntes seran difícils o no? No, les preguntes anem fent. És que és molt difícil des de casa calibrar la dificultat. La dificultat la pots calibrar per entendre'ns quan veus la reacció de la gent, saps? Però per nosaltres el que procurem és que siguin preguntes, que és una cosa que també ens fa bastant... ens diferència d'altres trívies que es fan arreu, que és que jo particularment com a presentador, la Gina fa confeccionar preguntes junt amb un equip que tenim, doncs... de col·laboradors. Sí, les preguntes que feu les penseu vosaltres, les... Bé, actualment... Més senzilles o més complicadetes, però vosaltres diem això... Principalment, ara mateix, en aquesta part s'hi dediquen, per entendre'ns, per dividir-te l'empresa com s'ha anat configurant, la Gina és cap tècnic del directe, diguem-ne. La meva germana gran, la Mònica Cáceres, doncs és qui confecciona un fons de preguntes per anar tenint, perquè imagina't que es cremen 30 preguntes a cada trívia, aleshores n'hem de tenir moltíssimes per anar-les cremant i intentar no repetir. Després tenim la Sònia Cortázar, és el nostre cap de web i de xarxes, etc. I l'Adrià Ramírez, que és el nostre mànager, el que ens va oferir pels llocs perquè vagin sortint cosetes. I jo em dedico pràcticament exclusivament al directe, que el directe implica doncs, presentar-ho, però a més, jo de cada pregunta extrec una curiositat. Intento explicar alguna cosa que faci d'aquella experiència no només un divertiment, sinó una cosa humilment, amb un punt molt humilment didàctic, no? Que aprenguis alguna coseta, ni que sigui Algo que té a veure amb la... Per exemple, quina seria, va? Ens pots fer una pregunta a mi, Marc? Sí. Ens pot fer una pregunta, a veure si l'encertem o dos, a veure què. Aviam. A veure... Bé, una que... Però com si estessis allà, Ara és dimecres. Doncs nosaltres, en un moment donat, us podríem preguntar qui és l'actor que va donar vida a Lawrence d'Aràbia al cinema, i jo et diria, doncs, per exemple, opció A, Gary Cooper, opció B, James Stewart, o opció C, Peter O'Toole. És Peter O'Toole, però no n'hagués endevinat, tercer n'és l'única que hagués endevinat. Doncs en aquest cas jo el que faria... Perquè no soc cinèfil per res. Fem-ne una altra, va. No és Peter O'Toole, no? Sí, el Peter O'Toole, no? Per explicar-vos, perquè us feu la idea, jo mentre esteu pensant la resposta, jo el que us explicaria és que el veritable Lawrence d'Aràbia era un home que va viure 1000 aventures pels deserts, etc, treballant pel govern britànic, però un dia, sortint de casa seva, va patir un malaurat accident de moto. Ell era molt amant. La pel·lícula comença així. Doncs ell va patir aquest accident, va arribar molt perjudicat a l'hospital, on un metge el va intentar reanimar i Lawrence d'Aràbia va morir. Què va passar? Aquest metge va quedar tan traumatitzat a l'haver perdut un dels grans herois nacionals a les seves mans que va proposar-se que mai més ningú tornés a morir de la mateixa manera. I aquest metge és el que va inventar el casc de la moto. És una cosa que jo us explicaria. Està bé, saber que... Són dades molt simples, però que la gent normalment diu mai m'havia preguntat... Tots els motoristes que sàpiguen que s'han de posar el casc per aquest senyor. Exacte. És una de tantes, A vegades hem preguntat... Hi ha moltes anècdotes, per dir-ho d'alguna manera, d'aquest tipus, curiositats. Està ple. Moltíssimes, perquè a vegades sembla que no... Això que deia, no tot té un origen, òbviament. Tot té un origen. Clar. Aleshores... doncs no tothom s'ha preguntat quin és l'origen del contestador automàtic. El contestador automàtic el van inventar els jueus ultraortodoxes perquè durant el sàbat no podien despenjar el telèfon per atendre els seus negocis i es va perfeccionar un invent que ja existia, que era una gravadora de trucades, no? O que el barri de Pedralbes no és Pedralbes, sinó és Pedres Albes. Hi havia una cantera de pedres blanques, amb les quals es va fer el monestir i part del barri antic, i en realitat és pedres blanques, pedres albes. Són coses que tenim molt a l'abast, però que a vegades no les coneixem. Escolta, Jordi, explica, arriba la gent allà, situa, s'asseu, explica'ns com és
una tarda o un matí, vaja, d'un vermut d'aquests que feu, de joc d'aquest tipus? Nosaltres... Com es fan els equips? La gent va si arribant... tu distribueixes, si ja venen fets els equips... Depèn. És una cosa molt relaxada i molt amena. Si algú ve sol i no té equip, doncs li busquem un equip. Normalment la gent ja sí que venen amb 2, 3, 4 persones i aleshores res, es distribueixen per la sala l'espai que sigui. El microteatre doncs, és això, un espai, un bar ben còmode on pots estar, t'asseus. Nosaltres repartim uns fulls, amb això som bastant, diguem-ne, de la vella escola, i en petit format ens ho podem permetre fer-ho així encara. Repartim uns fulls, uns llapisos, i qui acerti més preguntes guanya el premi. Bàsicament és així. I com veus l'ambient cultural de les persones que venen, la nota mitja? Jo nota no sóc massa ningú per donar nota. No, home, però estem fent una mica també de broma, home. Sí, no, però no, perquè és una cosa que li tinc molt de respecte, saps? El que sí que valoro molt és que la gent ve amb moltes ganes d'aprendre coses i amb moltes ganes de divertir-se. Jo no m'atreviria a posar nota, t'ho deia, també seguint la broma, perquè jo vaig ser un estudiant nefast, o sigui, a un altre nivell. I aleshores tinc molt de respecte a les notes i diguem-ne, el posar, diguem-ne, un llistó o un altre, no? Però la gent tenim moltes ganes d'aprendre i de divertir-nos. Bàsicament, el que nosaltres ens dediquem, a distreure i a distreure d'una manera una mica, doncs... Jo al microteatre m'ho vaig passar molt bé, eh? Això està molt bé. Jo us recomano que tothom s'hi apunti com a experiència, que ho provi, perquè també el sé, potser... Jo no sé si aquí és una cosa nova, suposo que als Estats Units o altres països és més normal, no? Però aquí... Sí, nosaltres particularment, aquí a Barcelona, que nosaltres sapiguem, se'n fan fa anys. De fet, nosaltres, la idea va sortir del bar on jo treballo, que és el Musical Maria, i allà fa 7 anys que ho fem. El que passa que allà es fa cada dilluns, i nosaltres, a partir d'anar treballant amb la idea, va aparèixer Trivia BCN per una altra banda. Però nosaltres, almenys, jo, en un altre espai, fa 7 anys i escaig que ho faig. O sigui, i ja sé que hi ha algun altre lloc doncs, que s'hi dediquen fa alguns anys més, però tothom diu que acostuma a ser com molt acadèmic, com una cosa com una mica rígida, sembla més semblant estar a una classe que no estar en un espai d'esbarjo, i normalment també va molt enfocat als estrangers, perquè ja tenen cultura, ells ja venen una mica de la cultura d'aquest tipus de jocs de bars, que aquí no en tenim tanta. Molt bé, Jordi, tu vas començar per això, abans del Trivia, m'has dit que vas cantar molt temps, també, no? Com van ser els teus inicis? Perquè jo vaig veure allà molt suelto, allà davant, presentant el Trivia, el joc, i vaig pensar que aquest noi segur que ja ha actuat en públic. Sí, algunes coses hem fet per un nivell molt local, no diguéssim, però sí que és cert que a dia d'avui he pogut aprofitar una mica... Tot serveix. Sí, una mica les tables, entre cometes, del pànic escènic que jo tenia quan havia de sortir a cantar en públic, doncs ara sembla que mica a mica vaig anar aprenent alguna cosa que ara m'ha servit per estar una mica més tranquil a l'hora de realitzar la posta en escena en els Trivias. Però bé, vaig començar, com suposo, com tanta gent, doncs allò, no saps ben bé, trobes la música, t'omple... t'hi fiques, comences a veure aventures i rock and roll i t'hi vas ficant. Et trobes a l'escenari. Sí. I allà t'has de curar el pànic escènic i t'has de curar-ho tot. Sí, a mi particularment estava molt a prop del pànic escènic nivell Van Morrison, que diuen que té un nivell altíssim, que per això estan eixut amb la gent. Jo ho passava veritable... Jo havia arribat a tenir mals de ventre tot just trepitjar l'escenari, de dir que no podré, per... suposo una mena de timidesa i inseguretat. Amb els anys ens hem anat curtint una mica. Tot va passant. Sí. Marc, tu amb tot aquest temps que també doncs, tens aquesta empresa que també enganxeu tots aquests cartells i jo sobretot em fixo més en els concerts. Has conegut molts artistes? T'han convidat a concerts? O t'agrada anar-hi? Quan era jove sí anàvem als concerts, la veritat és que sí, però ara em fa molta mandra. Sí? Sí, no soc gaire d'anar... Tinc una mica pànic a llocs amb molta gent i, saps, no... Soc soci del Barça i no hi vaig mai, per dir-te alguna cosa. No hi vas mai sense soci del mires a la televisió, ja està. Ni això. Vull que guanyi sempre, no?
Escolta, però quins concerts... De jove, sí, jo què sé. Va, vinga, de jove. Quan estàvem... Aquí has conegut, home, segur que has conegut a molta gent. Molta gent, clar. No pensa, per exemple, els 3 concerts que va fer el Lluís Llach al Palau d'Esports, que va entrar la policia. El Raimon en va fer 4, finalment. El Quico en va fer 1. Vaig estar un munt d'anys venent entrades a la plaça Reial als concerts que feia la Maria Albar Bonet. És a dir, vam començar fent de tot i concerts, amb moltíssims concerts, sí, clar, de la cançó, que és una mica amb el que vam començar, però després també hem treballat per totes les companyies grans, no? Per Gallen Company, per Doctor Music, que vaig ser un dels socis al principi... Una mica per tothom, treballat per tothom, dins del món de l'espectacle per tothom. Era l'època bona dels cartells? Aquella època... Hi havia l'època una mica, com diguem, de la transició, els anys 77, quan vaig començar, 78, a les primeres eleccions, que hi havia un moviment molt, molt important polític i hi havia molts cartells al carrer. Nosaltres de campanyes polítiques fem algunes, però no massa. Però hi havia molta, o sigui, hi havia molta producció de cartells, molt atrevits, amb dissenys bastant potents. Però la resta tampoc es feien els concerts que es fan ara. A aquella època hi havia molta producció de cartells de discs, cosa que ara és al revés, no existeix, no es distribueix ni un cartell de discos perquè senzillament no Diuen que no es venen discos, però potser si féssim cartells... No. Dic jo, perquè clar, si hi havia cartells de discos es venen... No ho sé, jo... No es venen perquè avui en dia hi ha mitjans per baixar-te tota la música, tot el que vulguis i a un preu molt més econòmic. El que passa és que la gent... No era només escoltar el disc, sinó tenir l'objecte. Era vinil, també. El vinil, guardat, que no es ratllés, el netejaves amb antiestàtic, amb un... Era un altre concepte, no? Era un objecte... És igual que no es venen llibres, no es venen diaris. Els quioscos a Barcelona, la meitat estan tancats. La gent em diu, i per què no mires per internet? Home, la versió digital dels diaris no és la versió en paper, no té res a veure. Jo estic subscrit a 3 o 4 diaris, però la gent no compra diaris. Tanquen els quioscos i tanquen els diaris. El diari de Vilanova, que era el més antic de Catalunya, ha tancat aquesta setmana. I és el que dèiem abans també parlant del pòster. Quan hi havia el vinil, a dins del vinil, moltes vegades, jo recordo ara aquest cas, doncs mira, em ve el cap Jethro Tull, però podem parlar de qui sigui, l'Elèctrica d'Arma, o podem parlar del Pau Riba, o podem parlar de molts artistes que quan compraves el vinil, a dins, a part d'haver-hi totes les lletres que les podies llegir, inclús traduïdes, hi havia el pòster. Hi havia un pòster, un pòster... A més, una bona foto o un bon dibuix. Em sembla que els Beatles venien amb 4 fotografies grans de cada un d'ells. El de Pink Floyd. Sí, era clar el disseny dels àlbums, de les carpetes. Jo recordo a nivell personal que tinc el record d'estar-me durant setmanes mirant-me el News of the World de Queen, que era un disc el que comença amb el We Will Rock You i el We Are the Champions. Doncs era un disc que hi havia un robot enorme i els 4 Queen els tenia com a les mans, com una mica un atac de robots. I era fascinant per un criu, era com estar veient un còmic. Tu l'obries i quedaves hipnotitzat amb aquelles imatges. Bueno, per això m'ha vingut a mi, parlant aquella època que també un altre dels cartells, però parlant més del pòster, com deies tu abans, que jo recordo és aquella imatge mítica del Che Guevara, o d'altres, o d'aquell guitarrista, el Jimi Hendrix. Després el Camarón de la Isla, que va fer un pòster molt similar al del Che Guevara, que va ser una època molt bona en cartelleria, però on hi havia també un consum de pòster molt lligat a la cartelleria, que ara, no ho sé, Marc, tu com ho veus, però pràcticament hi ha alguna botiga de pòsters, però pòsters de quadres, de pel·lícules... Sí, segueix fent, i vas al Mercat de Sant Antoni i hi ha reproduccions. Hi ha una parada, concretament, que té reproduccions de la pel·lícula que vulguis. Com que existeix els mitjans digitals, és a dir, que pots imprimir, no com abans, quan les feines feien amb offset, bueno, encara se'n fan, però havies de fer un tiratge mínim. Avui en dia, amb els mitjans digitals, pots fer a voluntat 1, 2, 3, saps? I, de fet, a la xarxa hi ha
pàgines als Estats Units i de diversos països, d'Espanya també, que pots triar el cartell que vulguis i te l'envien amb una reproducció impresa que, evidentment, té un valor gràfic, si vols, pel que el vol tenir penjat a l'habitació, però com a valor documental és zero. Marc, i si jo agafo un cartell i em faig una reproducció i la regalo, estic fent un delicte? Es pot fer? No? No. Diguéssim, com el que diuen de la música o les fotocòpies dels llibres. O una foto d'un quadre del Miguel Àngel i me'l penjo a casa. La cosa és... No. Tu pots fer el que vulguis. El que no pots comercialitzar és una propietat intel·lectual que no és teva. És a dir, si tu reprodueixes alguna cosa i tu col·loques a l'habitació o al despatx de casa, no hi ha cap problema. El problema vindria si tu crees una xarxa de venda d'algú que la propietat intel·lectual no és teva. Això el Miguel Àngel has dit, no? El Miguel Àngel, la propietat intel·lectual, en principi, caduca o passa amb 100 anys. Ja no és de ningú. 100 anys ja és públic. Amb les medicines és molt menys temps. O sigui, una patent d'una medicina caduca abans. O sigui, hi ha una protecció de totes aquestes coses, però sempre per aquells que volen fer negoci, d'aprofitar-se d'això per fer negoci. En cas contrari, no hi ha cap problema. Escolta, i quina és per tu, Marc, i ara potser us va bé aquesta pregunta, la millor època de cartellistes, perquè potser podeu treure alguna pregunta de cartellistes catalans. Quin seria per tu els millors noms que hem tingut a Catalunya de cartellistes? Que, per cert, ja ens explicaràs que tu ets familiar també d'una persona, Jordi? Sí. Espera que ho expliqui i ens expliques l'anècdota. Mira, la publicitat, i de fet els cartells és una mica l'origen de la publicitat, apareix en el moment que per la revolució industrial ja no es fabriquen les coses a mà sota demanda, ni teixits, ni mobles, ni vestits, ni llibres, és a dir, arriba un moment que els aliments també, és a dir, arriba un moment que la revolució industrial permet fabricar molt més ràpid i molta més producció de la que la societat necessitava. I això genera el que es diu un excedent, és a dir, els cotxes, doncs, clar, al principi es feien per encàrrec, però arriba un punt que es fabricaven més cotxes dels que potser necessitava la gent. La revolució industrial és un fenomen que a Espanya passa única i exclusivament a Catalunya. És a dir, i si enfilem prim una mica al País Basc, el resto d'Espanya no viu la revolució industrial igual que va viure Catalunya, com va viure Anglaterra, o Alemanya, o Holanda, o el nord de Bèlgica, no? I aleshores, quan tu tens uns excedents, els has de vendre. Per vendre, quan ja no és algo que la gent necessita imperiosament, sinó que pot triar de tenir-ho o no, o de triar entre un producte, una marca o una altra d'un mateix producte, és quan comença la publicitat. I la publicitat, fins que no apareix la ràdio i fins que no apareix la televisió, és bàsicament publicitat a través de cartells o reclams. Reclams, doncs, els banos aquells que ens regalaven de Tintes Ibèria o els cartells que es col·locaven al carrer. Si busqueu fotografies antigues de la ciutat de Barcelona, trobareu llocs com la plaça Padró, inclús la plaça Sant Jaume, plens de cartells que podien ser de productes de consum, però molt també d'espectacles. Barcelona va ser una ciutat molt important a Europa entre guerres, entre la Primera i la Segona Guerra Mundial. Una ciutat, en principi, neutral, en principi de molta llibertat, al revés de tot el que ens està passant ara, i això va portar molts intel·lectuals, molta gent a viure aquí, molts artistes, molts pintors, una bohèmia, que s'emmirallaven en aquells moments una mica en París, no? I aquí per això van donar els cartellistes com Ramon Casas, com l'Adrià Gual, que no només era cartellista, sinó que també feia obres de teatre i feia escenografia, com quasi tots els artistes de l'època, que eren persones, en general, de poder adquisitiu, però que els agradava fer cartells perquè era la forma. Els diners es guanyaven en fer pintures de gent rica de la burgesia catalana, però a la vegada els agradava molt que el seu art estés al carrer. És a dir,
que la seva obra es reconegués al carrer, a banda de que els concursos com el d'Anells del Món o el de Codorniu, les dotacions eren estratosfèriques, i els Cigarrillos París, que era una marca de paper de fumar del senyor que es deia Malagrida, que era d'Olot, que és el concurs amb la dotació més alta del món, i era un concurs universal, o sigui, participava gent de tot el món, però aquí està farcit de només el cas ja diu el com he dit, sinó també del Rossinyol, de l'Antonio Trillo, del Miquel Utrillo, Gaspar Camps, és a dir, en aquell període els artistes són multidisciplinars, fan una mica de tot, i és l'època més brillant, des del 1890 fins al 1910-15, fins a la Primera Guerra Mundial. Hi ha catàlegs de tots aquests artistes? Hi ha molta... Es troba a tema per la gent interessada en la cartel·leria amb aquests artistes? Sí? Home, a casa meva tinc més de 1.000 llibres relacionats amb els cartells i el disseny gràfic, i especialment d'aquesta època nosaltres inclús n'hem fet algun. En tinc un aquí que ara te'l donaré. Molt bé. Jordi, una casualitat, que resulta que el teu besavi era l'Adrià Gual, el pintor cartellista... Un home complet, sí, un artista complet. Què he sentit parlar? Doncs ja que el tenim aquí, què he sentit parlar sobre la cartel·leria a la teva família? Suposo que en converses a taula o a les tardes d'hivern, doncs hi recordo que, no?, coses de família. Bé, més que res, sempre que he sentit a parlar de la seva figura, ja no tant centrat amb la cartelleria, sinó com un xoc, com el que deia el Marc, un artista com complet, no només escrivia una obra de teatre... I d'una època, com diu ell, una època molt bona. Sí, però dic que és això, ell creava una obra de teatre, creava un text, però és que creava l'escenografia, creava el vestuari, després inclús podia fer la cartelleria promocionant, o sigui, i etcètera. Ell dibuixava si ell escrivia l'obra... estic entenent... El disseny del vestuari era fet per ell i va tenir l'escola de teatre, va fundar l'Institut del Teatre, etcètera. Sembla que potser per l'època va ser un artista que va quedar una mica entre dos aigües, no? Va haver de marxar fora també i després, sincerament, amb els anys tampoc no és que hagi tingut un reconeixement. Quan va ser el centenari del seu naixement es va reposar la seva gran obra, diguem-ne, que era Misteri de dolor, a les 3 de la matinada en un canal, no? Sí. Aleshores, segurament... Això aquí passa molt. Hi ha una cosa important amb això del Misteri de dolor. Com sempre, els nacionalistes castellans ens foten la pirula, i el Jacinto Benavente va guanyar el Premi Nobel de Literatura amb una obra que es deia La Malquerida, que era un plagi total i absolut de l'obra d'Adrià Gual. Aquí et puc explicar... Això la gent no ho sap, però... Us puc explicar molt breument la història. Doncs home, expliquem-ho, que per això estem aquí. És una història molt breu. A Adrià Gual li envia el Misteri de dolor a Jacinto Benavente per ser traduïda. I aquella traducció mai es va acabar arribar, diguem-ne, no es va produir de la manera que era desitjable. Sí que va ser traduïda, però inclús va ser traduït o transformat el nom de l'autor, no? Crec que s'entén ràpidament el que va passar. Inclús això, doncs, Benavente d'un Premi Nobel de Literatura, no? Si no ens equivoquem. Sí. O sigui que una història com tantes curioses i plenes d'ombres, més que de clars. Sí, no, Déu-n'hi-do. A la cartelleria també ha passat alguna vegada que hi ha hagut plagis, que veus cartells que... Sí, home, sí. Sense ànim de criticar, sempre amb ànim de construir, però no. Has vist coses que tinguin referents d'altres autors? Sí, moltes. Sí? Moltes, d'antigues moltes, i actualment també. I hi ha un llibre que va fer el Juli Capella, que es diu Cocos, que era el catàleg d'una exposició que va voltar per moltes ciutats d'Espanya i que era un decàleg de tots els plagis, no només d'art gràfic, de disseny gràfic, sinó també de disseny industrial, de setrilleres, de plats, de làmperes. I hi ha un punt que hi ha la inspiració, és a dir, quan tu vas a casa d'un dissenyador, doncs veus no els 1.000 i pico llibres que pugui tenir jo, potser 100, però i allò és una font d'inspiració, i això està dintre de lo que diguem normal, no?, que t'inspiris, no? Però després hi ha el que és exactament un plagi, i això
això passa, i es veu, i és recurrent, i passa sovint, i ha hagut de passar amb la música, passar a vegades amb el teatre, passar amb el disseny gràfic, passar moltes coses. Diuen, jo he sentit a dir, jo no hi entenc gaire, a veure què penseu vosaltres, que ara no hi ha gaire talent i que tothom pot fer un disseny amb un ordinador. Què penseu d'això? Ara us pregunto a tots dos. Jo reivindico molt que el talent que hi ha pugui aflorar. El problema que hi ha és que tot està estructurat d'una manera que sembla que el talent ho tingui molt difícil. Si parlem en el sector de la música, en el qual jo estic més familiaritzat per diverses branques, sembla mentida pensar que a dia d'avui pogués aparèixer un nou Stevie Ray Vaughan o un nou Ray Charles o un nou Elvis Presley. Simplement sembla que apareixen productes manufacturats, inclús gent que es dedicaven anteriorment en les discogràfiques, com Simon Cowell, l'home que ha fet el Factor X i tot això, no? En comptes de dedicar-se a buscar talents i a finançar-los i crear nova música, el que fan són programes de televisió en els quals segurament aquelles persones molt poquetes sortiran endavant en el món de la música. Però ells ja han rentabilitzat una mica el producte. Bé, és un tipus de música molt concreta, també. Aquí sí, hem de dir que arreu del món, si veus programes d'aquest tipus arreu, doncs hi ha una mica de rock, segurament no hi ha ni jazz, poc blues, però vull dir, entén-me, dintre del... Sí, no, està entès. I tu què penses d'aquests dissenys que ara diuen? És que tothom pot ser dissenyador. Jo, del tema musical, m'agrada la música, però no hi entenc ni fava, Això que tinc un fill que s'hi dedica, amb això, però vaja. Ah, sí? Sí, tinc un fill que és raper. Ah, sí? Com es diu? Marcel Martí. Ah, doncs ja vindrà un dia, no? Que vulguis. A rapejar. Sí. Bueno, molt bé, digues. Però, no, aviam, el tema és que els dissenyadors o cartellistes, que hem de parlar més de dissenyadors perquè feien cartells, però feien postals, feien portades de llibres, feien aparadors si convenia, no? Era un ofici. I avui en dia això no és un ofici. És a dir, per una persona que puguis trobar que té un ofici, a l'altre 90% de gent el que té és uns mitjans mecànics per editar i composar i dissenyar tota mena de peces, però que al final qualsevol persona, o quasi qualsevol persona, és capaç de fer-ho. Nosaltres... jo sóc de la confraria del Cava i cada any fem l'encàrrec d'un cartell, no? Ens agrada fer un cartell de la Setmana del Cava que fem cada any, no? I, ostres, ens costa dissenyadors que ens entreguin a l'original, perquè nosaltres volem l'original, volem sigui un guaix, sigui un oli, sigui una aquarela, sigui el que sigui, però com al fons de l'entitat, doncs ens agrada tenir la peça original, no? De fet, tenim coses, jo que sé, del Guinovar, del Viladecans, del Peret, del Perico Pastor, originals, però cada vegada més costa tenir peces originals, i tot està fet amb ordinador. I llavors, clar, espero una mica la mà humana, no? L'ànima. Són peces sense ànimes, colors plans, coses que no tenen res a veure que avui, amb molts més mitjans dels que es tenien, ja no parlo de primers de segle, als anys 60, per exemple, doncs clar, la gent té menys ofici que els anys 60, amb molta diferència. Parlant dels 60, no trobes que... no trobeu que en el disseny de la cartelleria, sobretot arrel potser de les pel·lícules del Tarantino i d'algun altre tipus de música, com el chill-out, ha tornat el cartell dels 60 o dels 70, aquests estils? Sembla que les modes, no sé, el Marc en el sentit de la cartelleria, sens dubte, en sap infinitament més que jo, però jo crec que... No, però això és una opinió personal. Jo crec que totes les modes i les iconografies són cícliques. Jo havia sentit a parlar de que són períodes de 20 anys. Cada 20 anys tot va com tornant cada 20 o 30 anys, perquè torna a ser xulo. Ara, els 80 han estat de moda, portem un temps amb la moda dels 80, cosa que ens semblava que mai passaria, menys les ombreres ha tornat pràcticament tot dels 80, no? Els pantalons de pitillo, les bambetes, els pentinats aquests amb topé. Aleshores, tot sembla que torna, no?, al cap d'un temps. Molt bé, doncs amb aquesta pregunta us haig de deixar perquè ha sigut molt agradable i ha passat el temps pitant. O sigui que, bueno, ja tornarem a quedar. Gràcies per estar aquí amb nosaltres, Jordi Cáces, bon Trivia BCN. Gràcies. I Marc Martí, ja vindrà el teu fill rapero aquí a Escala Cultural, a Radio Estel. Ja li direm. Vinga, gràcies. Adéu.